A la vuitena jornada interactiva d'educació viària, els joves de secundària i batxillerat han exposat les campanyes informatives elaborades durant el curs. Els accidents de trànsit, el consum de drogues, l'ús del casc en ciclomotor o l'incivisme al carrer són alguns dels temes dels projectes escolars. El títol de l'espot pues, seria que al volant tots són fràgils, no? I hem escollit doncs, l'ou, un objecte, diguéssim, una cosa fràgil com és un ou i l'hem pujat en un cotxe, volent dir que quines conseqüències seria la fragilitat d'un cos en un accident de cotxe. És més original i es veu que si se trenca un nino es pot comprar un altre, però una vida no es pot comprar. Ara actualment anem pel carrer i veiem tranquil·lament grafitis o excrement de gossos i ens immutem com si res, perquè ja estem acostumats. El programa d'educació viària de la Guàrdia Urbana treballa a les escoles des de fa 51 anys amb l'objectiu d'educar en seguretat viària i fomentar els comportaments cívics i responsables.